Crec que quan es guanya tot va molt bé, però quan no es guanya és molt cruel. És a dir, hi ha vegades que fins i tot em plantejo, i et faré una pregunta, com a periodista, tu quan li fots una hòstia a un jugador en un article, tu després penses, hòstia, li tindré que mirar la cara. O sigui, quan tu estàs escrivint, al final saps que el jugador hi ha la possibilitat de que o llegeixi l'article o que li arribi per un altre costat, de que tu l'has criticat vilment o molt cruelment, però és una forma de protegir-nos, perquè la típica pregunta de ¿has leído o has escuchado o has visto que lo més fàcil és dir no l'he vist, perquè no entres dins la qüestió. Al final el que volem és parlar de futbol, parlar de si les coses fan bé o es fan malament dins el terreny del joc. Hi ha moltes vegades que hi ha preguntes que volen que entrem en el joc del populisme, l'amarillisme aquest, de que després surt ha dicho esto, ha contestat el periodista, i això no volem entrar, volem simplement intentar jugar, fer el nostre treball el més bé possible. Jo parlo a nivell personal, després cadascú afronta les crítiques a la seva manera. Està clar que a tothom li agrada que parlin bé d'ell i quan parlen malament de tu doncs no t'agrada gens, no? Però en el meu cas, si sempre es parla del que ha passat al terreny de joc, al final un jugador quan arriba al vestidor ha acabat els 90 minuts ja es senta, ell sap perfectament si ha jugat bé o no ha jugat bé. O sigui, jo hi ha dies que dic, hòstia, avui m'he sortit, i hi ha dies que dic, vaya desastre, anem-nos-en a casa i oblidem-nos el partit. Però no fa falta el dia següent llegir la premsa i a veure si hòstia, potser he jugat bé per la premsa, saps? No ja saps que he jugat malament. Jo accepto perfectament si la crítica és equilibrada, bàsicament perquè sé si he jugat bé o no he jugat bé. El que no accepto és quan ja la crítica se'n va a lo que no és futbolístic, al terreny que no és futbolístic. Per si aquest fa coses fora de futbol, en el meu cas, et parlo en el meu cas, per si juga a pòquer, per si la parella que té... Menys pòquer i més córrer, no? Això és el que no tenim d'anar allà. No perquè jugui a pòquer jugaré malament a futbol, és que no té res a veure. Pot ser que sigui així, és a dir, al final ens en riem de la frase perquè sí que... Però, hosti, no li falta raó a vegades, no? El Cristiano sí que és veritat que té una forma de ser també que és... que hi ha molta gent que... Hòstia, li té com... I jo el conec personalment i és una persona que és molt cordial, a mi sempre m'ha tractat molt bé. Els jugadors, sobretot, tenim una imatge de la petita pantalla que jo sempre li dic i el terreny de joc que moltes vegades no correspon amb el que és a la persona. I és molt difícil de canviar-la, és molt difícil que ara de cop tota la gent que creu que Cristiano Ronaldo potser és una mica xuleta canvi aquesta opinió, perquè al final és una trajectòria de molts anys estant en un terreny de joc que per molt que ara que facis un bon acte o un parell de bons actes o que sembli que de veritat ets una bona persona, la gent li costa molt canviar la imatge pública d'un jugador. Tu, normalment, quan apareixes als mitjans de comunicació, acostumes a dir el que penses, acostumes a parlar clar i català. I moltes vegades m'arrepenteixo. Això anava a dir, menys tòpics, més problemes? És a dir, moltes vegades m'arrepenteixo, però després em torno a sentar una roda de premsa i dic, va, avui tiraré tòpics. I a la segona pregunta, hòstia, ja m'ha encalentat el morro i ja estic repartint titulars una altra vegada. És la forma de ser de les persones, és a dir, de veritat que hi ha moltes vegades que faig una entrevista i dic, hòstia, avui ha sigut una entrevista a poder mar, ha estat molt bé, hem parlat i tal. I agafen, i tallen, agafen un titular fora de context i arribo a casa, llegeixo online o al diari i dic, hòstia, no fotis, una altra vegada la meva cara dient un titular que no... No, dolents no, és el que dèiem abans, hi ha gent que fa ben fet el seu treball, bona premsa, i hi ha altres que tiren pel camí que no sé si és l'incorrecte, però nosaltres, els jugadors, és el que ens molesta. I moltes vegades sempre he pensat, dic, amb els periodistes no tinc cap amic que sigui periodista, però no perquè no els pugui tenir, perquè hi ha molts que són molt bons i que són bones persones, però al final et protegeixes per dues raons concretes, és a dir, una, el tenir una relació amb un periodista fa que ell perdi totalment l'objectivitat, i al final quan perdeu l'objectivitat dels periodistes esteu morts, perquè al final jo jugaré un mal partit un dia, és per matar-me i ficarà ha jugado un buen partido i pam, un 8, saps? I no tindria raó i no estaria fent el treball ben fet. I l'altre és pel meu propi vestidor, perquè al final tot se sap. I si saben que tu i jo ens portéssim bé o fóssim íntims amics, al final un dia surt una notícia que
pel que sigui l'escrius tu, el topo sóc jo i el que filtro la informació sóc jo. Llavors, de cara al vestidor, tampoc crec que és bo. Al final, crees una barrera en la qual que dius, sí, cordial amb tu, cordial amb l'altre, bona relació, però, hòstia, crear un vincle d'amistat tan fort és molt complicat.